Benvinguts a la secció Els likes parlen de l'Evangeli. Estem a l'última setmana de l'any litúrgic, dijous 33 de durant l'any, i diu que Jesús en aquell temps arribà prop de Jerusalem i veia la ciutat arrencar a plorar per ella i digué: tant de bo que en el dia d'avui també tu haguessis reconegut allò que et donaria la pau, però ara els teus ulls són incapaços de veure-ho. Vindran dies que els teus enemics construiran al teu voltant un mur de setge, t'encerclaran i t'atacaran per tots costats. Et rebatran per terra a tu i als teus fills, i no deixaran pedra sobre pedra, perquè no has sabut reconèixer el moment en què Déu et visitava. Són unes paraules ben fortes i un gest ben viu de Jesús, no? Diu: Jerusalem, tant de bo que en el dia d'avui també tu haguessis reconegut allò que et donaria pau. I acaba: no has sabut reconèixer el moment en què Déu et visitava. Com sabem, Jesús a Jerusalem hauria d'acceptar una mort de creu per després ressuscitar. És un evangeli que ens recorda aquesta pujada nostra, aquest destí nostre, que en primer lloc hi ha aquesta duresa, aquesta creu que hem d'anar portant, alguns més, altres menys, fins a la mort. Però afortunadament aquest fragment culmina després, més endavant, en l'Evangeli, amb la resurrecció de Jesús. És trist perquè sembla com si a Jesús nosaltres no li fem cas, malgrat que ell ens adverteix, ens dona consells i ens diu allò que ens donaria la pau. Què més important que la pau? Tenir pau en nosaltres mateixos i en el nostre voltant. Per tenir aquesta pau a vegades hem de tenir una guerra primer, una guerra contra les temptacions, contra els impulsos que ens volen dominar, però hem de ser nosaltres qui dominem, han de ser els sentiments del mateix Jesucrist. Un evangeli interessant, per tant. Ens estem acostant a la festa de Crist Rei, d'aquest diumenge, i a partir de llavors començarà un altre any litúrgic. Preparem-nos, per tant, per aquest final d'any litúrgic, per ser millors i perquè el pròxim any litúrgic sigui de debò amb aquesta santedat que Déu espera de nosaltres. Fins aquí els likes parlen de l'Evangeli.